Molt bona tarda a totes les persones que ens esteu escoltant. Després mirarem quantes persones esteu. Mireu, iniciem avui una sessió que ja serà el segon any que la portem a terme, que és aquesta presentació de tesis doctorals. En aquesta ocasió tenim tres persones que estan fent la seva tesi, unes potser més avançades que les altres, però aquí està la gràcia, no?, de que veiem diferents moments o durant aquest procés d'elaboració de la tesi. Tenim a la Míriam, a la Glòria i a l'Albert. El que farem és que hem dit que aquesta sessió durarà aproximadament una hora i mitja i seguirà l'estructura següent. Bueno, primer de tot, recordem com es titula aquesta sessió. Aquesta sessió es titula La tesi doctoral en 15 minuts. Jo presentaré a cadascun dels ponents. Començarà la Míriam, la Glòria i després l'Albert. Farà la seva presentació. Jo els he demanat al voltant això d'uns 15 minuts. I després donarem el pas a que una persona del públic us faci una pregunta. Després continuarà la Glòria i l'Albert. I al final doncs, deixarem, si hi ha més preguntes, que potser doncs, són pels tres, deixem pel final. D'acord? Molt bé, doncs comencem per la Míriam. Sí que us he de dir que hem intentat, doncs, l'any passat van ser cinc persones de les cinc universitats públiques catalanes que ens van fer la seva presentació. Aquest any ens ha agradat una mica doncs, obrir-nos una mica no només a Catalunya, sinó doncs, països catalans i persones que estiguin fent el seu doctorat fora de l'estat espanyol, en aquest cas seria l'Albert, no? I cada any ens agradaria doncs, que persones doncs, d'Alacant, de les Illes Balears, de Perpinyà, poguessin presentar la seva tesi doctoral, d'acord? O sigui que aquesta sessió la volem fer cada any i aquest any és el segon any. Abans que me n'oblidi, jo us demanaria als tres, perquè deuen ser tesis tan bones com ens ho mostrareu, que recordeu que la Societat Catalana de Geografia té una revista que es diu Treballs de la Societat Catalana de Geografia que estarà oberta i contentíssima de rebre articles vostres per publicar, d'acord? D'una part de la tesi, del que vulgueu. Vull dir que la tingueu present perquè serà doncs, un honor tenir-vos entre els nostres autors de la revista. Molt bé, doncs, sense perdre més el temps, passo a presentar la Míriam Marinho, que serà la primera doctoranda que ens presentarà la seva tesi. Ella és geògrafa per la Universitat de València. Va fer el màster de Planificació Territorial i Gestió Ambiental a la Universitat de Barcelona i actualment està realitzant la seva tesi doctoral sota la supervisió de la professora Núria Benach, de la Universitat de Barcelona. Va descobrir el seu interès pels plantejaments al voltant de l'alimentació sostenible quan estudiava en una estada a la Universitat de Loughborough. No sé si ho pronuncio bé, eh? Perquè és difícil aquesta paraula, eh? Aquesta ciutat del Regne Unit és, eh? Va descobrir que doncs, aquest interès, bueno, això tan interessant, no? Tot el tema de l'alimentació sostenible quan va fer una estada en aquesta universitat durant el seu grau de geografia. I des d'ençà s'ha anat formant i especialitzant en temes de sobirania alimentària i alimentació sostenible a les ciutats. Ha participat en cursos i activitats organitzats en diverses universitats estatals i internacionals, entre les quals destaca la Universitat de Morgantown, a West Virginia, als Estats Units. I actualment es troba fent una estada de recerca a la Universitat d'Exeter, al Regne Unit. I ara mateix doncs, ens parla des d'allà, que sí? Doncs, Míriam, quan tu vulguis, present, pots compartir la pantalla i fer aquesta presentació i després doncs, a veure si algú del públic fa alguna pregunta. Tu mateixa. Molt bé, moltes gràcies, Anna, per la presentació. I bueno, primer que tot, m'agradaria agrair la invitació a participar en aquesta sessió organitzada per la Societat Catalana de Geografia i per l'Institut dels Estudis Catalans. Bueno, estic molt contenta de poder participar avui en aquesta sessió. Vale, doncs, el meu nom és Míriam Marinho, com ha dit bé Anna, i a continuació us presentaré part de la meva tesi doctoral, ja que es troba en curs. La meva tesi doctoral es titula Crisi global i sobirania alimentària, nous models de producció i consum des dels moviments socials urbans. Posar fi a la fam i assegurar l'accés de totes les persones a una alimentació sana, nutritiva i suficient és un dels grans reptes al que s'enfronta la humanitat en el futur, segons l'Organització de les Nacions Unides. Si tenim en compte que actualment el 55% de la població total viu en ciutats i s'estima que aquesta xifra augmentarà fins al 75% per a l'any 2050,
És important assenyalar que les ciutats del segle XXI es troben front al gran repte de l'alimentació. Les ciutats en les que vivim ocupen un escàs 3% del terreny del planeta, representen el 80% del PIB mundial, produeixen més del 70% dels gasos d'efecte hivernacle i consumeixen aproximadament al voltant del 80% de l'energia i els aliments produïts. Però, malgrat aquestes xifres, les grans urbs, com afirma l'arquitecta Caroline Steel, viuen d'esquenes a la producció alimentària. No obstant això, no sempre ha estat així, ja que en el darrer, al llarg dels últims 100 anys el sistema alimentari s'ha transformat per complet. En paral·lel a l'expansió del capitalisme, el sistema agroalimentari s'ha mercantilitzat i ha convertit els aliments en simples inputs que es transformen en plantes de processat industrial i es transporten a escala mundial fins que són, finalment, consumits segons la capacitat de compra de cada persona. Aquest procés ha eliminat les relacions directes que la producció agrícola mantenia amb l'ecologia i la cultura del seu entorn, desenvolupant un model alimentari regit per un complex tecnoindustrial global on la producció ha assolit màxims mai vists. De fet, la producció d'aliments s'ha incrementat fins al punt que hi hauria suficient menjar com per alimentar a tota la població mundial. En canvi, el nombre de persones desnodrides és major que mai. De manera que ens trobem front a un sistema agroalimentari que distribueix la seva producció de forma inequitativa i que, a més, és ecològicament insostenible, ja que utilitza una elevada quantitat de recursos per tal de garantir la producció i l'abastiment. Per tant, com i on s'han produït els aliments que consumim cada dia? Es pot mantenir aquest model per alimentar una alimentació urbana creixent sota un context global de crisi ecològica? O podria ser d'altra manera? Existeixen altres alternatives? Doncs aquestes preguntes han estat el punt de partida per a moltes iniciatives que han sorgit amb força arreu del planeta en les darreres dècades, per intentar mostrar la seva oposició al sistema agroalimentari actual. Gran part d'elles han emprat el concepte de sobirania alimentària com un contrapunt estratègic al centre dels seus diàlegs i accions. Però què és la sobirania alimentària? Doncs entenem per sobirania alimentària el dret dels pobles a determinar les polítiques agrícoles i alimentàries que els afecten, a tenir dret i accés a la terra i als recursos naturals, a poder alimentar-se de forma sana i saludable respectant les seues pròpies cultures, a protegir i a regular la producció i el comerç agrícola interior amb l'objectiu d'aconseguir un desenvolupament sostenible. Aquest terme fou encunyat per primera vegada l'any 1996 a Roma, en el marc de la Cimera Mundial de l'Alimentació, pel moviment internacional camperol La Via Campesina. És important ressaltar que aquest concepte va sorgir de la necessitat dels llauradors de crear un discurs fort, radical i inclusiu sobre les realitats i les necessitats de producció i alimentació locals, amb la finalitat de que les seues demandes es poguessin escoltar i entendre globalment. Per a aquest concepte, l'escala local és l'àmbit on actuar, allà on les comunitats creen autonomia, on formulen i desenvolupen les estratègies i accions basades en les seues necessitats i realitats quotidianes. Per tant, considerant que les ciutats i els seus barris, cada cop més poblats, tenen un paper estratègic en el desenvolupament dels sistemes alimentaris sostenibles i en la promoció de les dietes saludables, i també tenint en compte que la dinàmica dels moviments socials és essencial per aconseguir la sobirania alimentària dels pobles, la meva tesi doctoral es centra en l'anàlisi de quatre experiències de diferents ubicades a dues ciutats espanyoles, a Barcelona i València, les quals estan portant endavant activitats en defensa de l'agroecologia i la sobirania alimentària. Com he dit, les ciutats que són Barcelona i València són dues ciutats del Mediterrani molt lligades entre si i que les dues estan fent cada cop més esforços per aconseguir ser ciutats més sostenibles a nivell alimentari. En els darrers anys, amb dues s'han situat en l'esfera internacional per a la creació de discursos alimentaris propis i per haver sigut capital mundial de l'alimentació sostenible. El cas de Barcelona fou el 2021 i en el cas de València fou abans de la pandèmia, el 2017. A més, amb dues ciutats mantenen lligats ben forts amb l'agricultura del seu entorn més pròxim. I en aquestes dues, els moviments socials urbans cada cop s'estan aixecant per defensar altres maneres d'alimentar-se. Per tant, els nombrosos moviments socials que existeixen em serviran de referència per tal de valorar el seu impacte social i geogràfic front al gegant agroalimentari, sempre tenint en compte la realitat d'aquests territoris. D'una banda, Barcelona parteix
d'una realitat com és la densificació i les pressions especulatives, el qual marca el caràcter dels seus barris. Els barris que canalitzades són el barri de Gràcia i el de Vallcarca i els Penitents, amb casos molt concrets. El barri de Gràcia, per ubicar una mica, en la seva història recent ha patit fortes transformacions econòmiques i culturals. Des dels anys 90, el barri experimenta canvis importants en el seu model productiu, el qual avui en dia es troba molt centrat en les pràctiques de lleure i el turisme. Aquest fet ha generat un encariment dels preus, especialment de l'habitatge, que han incrementat el malestar social entre la població del barri. Gràcia ha tingut des de sempre una vida política i social molt activa, amb un ric teixit d'institucions cíviques i culturals de gran arrelament popular. Hi ha multitud de cooperatives, de grups de consum i també altres moviments socials que aglutinen com diverses, que defensen diversos aspectes de la vida al barri, com són la defensa per un habitatge digne, a la vegada que treballen també per una sobira, per la sobirania alimentària, com a condicionació veurem amb el cas concret de Calatrava. Davant dels problemes per accedir a un habitatge digne al barri de Gràcia, un grup d'estudiants, treballadors i persones, el 2016 van ocupar els edificis situats als números 154 i 156 de Travessera de Gràcia amb la intenció de donar vida als espais buits que hi havia al barri i als edificis abandonats per tal de fer front a la gentrificació. En aquest cas concret era perquè anaven allà a construir pisos de luxe i turístics. Durant 2 anys van ocupar aquest edifici, però finalment el 2018 va ser desallotjat i enderrocat, i el mateix col·lectiu Calatrava va tornar a ocupar aquest espai en veure que no s'edificava res, que quedava buit al centre, al cor de Gràcia, i van construir un hort urbà junta a veïns i veïnes del barri. A l'actualitat, i amb paraules d'ells, aquest és un espai per a les veïnes, per a la comunitat, és un espai cooperatiu i autogestionat de forma horitzontal i assembleària que acull a tothom i que fa créixer un espai verd i alliberat en el cor de Gràcia. D'aquesta manera intenten apropar la sobirania alimentària a un barri cada cop més gentrificat i turistificat. El cas de Vallcarca i els Penitents és una mica diferent. Vallcarca i els Penitents forma part d'un dels 4 barris que conformen el districte de Gràcia, és a dir, està molt a prop de... Bueno, està colinda amb Gràcia. I a la seva història recent, l'any 2002, es va portar endavant, bueno, es va aplicar la modificació d'un pla general metropolità. El consistori el va aprovar i el que va fer és que a partir d'aquesta aprovació el barri va experimentar una increïble transformació urbanística. El que preveia aquest pla era l'enderroc de la major part del nucli antic de Vallcarca per construir un vial que connectara la ciutat amb la muntanya de Collserola. Com a conseqüència, des del 2002 fins al 2008, el que va ocórrer és que molts edificis i cases es van expropiar i van ser enderrocades. Però amb la crisi econòmica aquest projecte es va paralitzar i el barri conviu a l'actualitat amb solars en desús, sobretot ocupats al centre del barri, la majoria dels quals són propietat de promotores privades i que de moment continuen sense ser ocupats ni construïts. Després d'una llarga lluita per part de diferents col·lectius del barri, d'un seguit de jornades participatives, van aconseguir que el 2018 s'aprovara un pla general metropolità que compta amb una major preservació del patrimoni i dels usos públics del sòl. No obstant això, encara hi ha molts solars que es destinaran també al capital privat. Però aquesta voluntat de sumar forces i lluitar per, com diuen ells, una dignificació del barri, va fer aflorar un gran nombre de col·lectius que abans no existien al barri. El més recent d'ells és el col·lectiu veïnal anomenat Desenrull, és el que a mi m'interessa en la meva tesi, ja que aquest col·lectiu naix de la idea de donar una volta als usos de diversos solars del barri, amb la intenció de convertir-los en espais comunitaris amb una consciència clarament ecologista. Com els seus membres anomenen, volen donar vida al barri mentre fan participació veïnal. A la vegada, cultiven les seues fruites, verdures, al mateix barri, reivindiquen la sostenibilitat de la ciutat i els espais verds. Ells mateixos han construït els seus horts, es cultiven de manera totalment ecològica i clarament és una aposta per la sobirania alimentària i els productes de proximitat.
D'altra banda, tenim els moviments socials urbans de la ciutat de València. Els que analitzaré són, es troben a Benimaclet i a Orriols. A Benimaclet tindrem el moviment social Cuidem Benimaclet i a Orriols l'anomenat Orriols Convive. Veurem que inclús amb, que cadascú no ja ens indica amb el seu nom com enfocaments diferents, encara que tots tenen la mateixa intenció o utilitzen accions molt semblants. Benimaclet és un barri de València que es troba ubicat a la part nord-est de la ciutat, que limita amb el barri d'Orriols, d'Alboraia i la Universitat Politècnica de València. Fou annexionat a la ciutat el 1878 i per aquest motiu encara tenen molta consciència de poble i, a més, sempre han tingut com un ric teixit associatiu. En els darrers anys ha experimentat una gran transformació, sobretot arran d'un PAI que s'ha intentat portar endavant en reiterades ocasions, però que el primer va començar el 1988. Aquest PAI el que intentava era transformar zones d'horta, bueno, sí, zones d'horta, per construir habitatges luxosos. S'ha tirat enrere reiterades ocasions gràcies al teixit associatiu del barri. També és important destacar que des de fa uns anys cap aquí la proximitat amb les universitats també ha fet que estigui arribant una gran quantitat d'estudiants al barri, que també genera un procés de creixement, bueno, augment del preu dels habitatges i també canvia la dinàmica del barri. Pel que fa a Cuidem Benimaclet, és un col·lectiu format per veïns, col·lectius i assemblees que lluiten per vetllar el benestar del barri, o així es defineixen ells. El principal objectiu és acabar amb el PAI que vol construir el que ha anomenat, que volia construir un important nombre d'edificis al barri, molt elevats, molt luxosos i que realment no va amb la dinàmica del barri. El que han fet ells com a contrarresposta és ocupar aquests solars buits, o per exemple el que apareix a la fotografia, i els han reconvertit en espais verds autogestionats, i és on realitzen assemblees, bueno, els nens van a jugar allí, l'han format com part del barri, ja que abans estaven desús. A més, aquest col·lectiu també està molt lligat amb altres col·lectius que hi ha al barri, que també tenen una mateixa perspectiva. Per exemple, han fet una xarxa amb els restaurants i els bars per a crear restaurants per a la sobirania alimentària, també mercats de pagesos. Bueno, sota un model d'autogestió, sostenibilitat i recuperació del territori. Passem a Orriols, que és el barri que ja hem dit que estan molt a prop un d'un altre. És un barri de la ciutat de València, també està inclòs en el districte de Rascanya, a l'extrem nord de la ciutat, però fita amb el municipi d'Alboraia, l'Horta i amb el barri de Benimaclet. Fou àmpliament ocupat i construït amb vivendes de baix cost a la dècada dels 60 per immigrants d'altres regions espanyoles, sense gaire planificació ni espais verds. No obstant això, molts pisos han quedat buits i han sigut habitats per immigrants procedents de Sud-amèrica i Àfrica recentment. Per tant, la realitat actual d'aquest barri és que és un dels barris de València amb major població estrangera. Orriols Convive, que és de les associacions més dinàmiques del barri, ha sorgit com una iniciativa que pretén transformar el barri a través de la participació ciutadana. L'objectiu és treballar de forma activa amb els habitants del barri i lluitar, com ells diuen, pels drets humans, de la dona, de la infància, però també pel medi ambient. El que ells tenen com a objectiu és integrar a tota la població del barri, portar endavant diverses activitats que generen una millor convivència entre ells. Però el que en aquesta tesi sobretot interessa és que entre les activitats que ells porten endavant és també la de han creat un art col·lectiu, com el d'aquesta foto, bueno, el que apareix aquí, I és autogestionat pels propis veïns i el seu objectiu és el de recuperar els sabers ecològics, transmeten als més petits ja quelcom que vaja, i transformar tant el barri com la ciutat.
Per tant, l'objectiu de totes aquestes de la comparació entre aquests col·lectius és identificar les claus d'acció, les barreres, els reptes amb els que intenten aconseguir un salt d'escala i propiciar la transició cap a un sistema agroalimentari, però sense adonar-te de que moltes altres accions van de la mà. Per aconseguir-ho, ja tenint el caràcter social implícit en el tema, s'utilitzaran tècniques de recerca qualitativa que consistiran principalment en l'observació participant, en l'observació, la participació en els col·lectius i la realització d'entrevistes, que encara no m'he posat a elles, encara no estic en aquesta fase de la meva tesis, però pròximament, i per tal de poder valorar les experiències que els moviments socials urbans estan portant endavant i que estan transformant el territori i la societat. Aquesta informació s'ha analitzada i processada a través de gràfics, cartografia, fotografies... Com he dit, no, encara no he començat a treballar amb les entrevistes, però, i per tant, no sé les dificultats que en aquell moment em podré trobar, però sí que he assistit a reunions i també a Exeter. Vaig assistir a un parell de reunions i que anaven totes molt enfocades a la creació d'una estratègia alimentària comuna en aquest county. La diferència amb el que jo veuré a València és que aquí, al voler crear una estratègia alimentària comuna, havíem de posar diversos col·lectius d'acord. Aleshores, ahí és el que jo veig que pot ser, hi ha més complicacions, col·lectius molt diferents, que tots busquen el mateix, una estratègia alimentària comuna, més sostenible, arriben com a coses molt concretes, ja que cada col·lectiu sempre té sempre tenen interessos comuns, però altres diferents. I en això que dèiem en aquesta sessió, destacar una mica més la metodologia i veure les dificultats, doncs jo crec que en aquestes reunions és el que em vaig adonar, que era una mica que tots tenien punts en comú, però sempre hi havia alguna cosa que cadascú pensava que era beneficiava o que era millor atenent al seu col·lectiu i a les seues demandes. Bueno, a assistir a aquestes reunions el que em servirà és per ampliar la comparació també, a veure altres maneres de treballar en altres països. I bueno, em serviran per ampliar la comparació els meus casos d'estudi i possiblement també per a poder realitzar més endavant una comparació amb el que realitzen aquí, amb el que estem realitzant nosaltres a València i Barcelona. Doncs, a través d'aquesta tesi doctoral, i amb això ja acabe, el que pretenc és analitzar com les propostes dels moviments socials urbans generen canvis en el sistema alimentari local i en la consciència també de les persones. El que espero és a contribuir al coneixement del tema de la sobirania alimentària, però des d'un punt de vista de les actuacions dels moviments socials urbans al nostre territori, per també valorar les experiències socials en un tot, ja que no solament intenten canviar el paradigma de l'alimentació urbana, com al llarg de la tesi m'he adonat, sinó que també defensen altres modes de vida a la ciutat. Doncs moltes gràcies, Míriam. És molt maco el teu tema de tesi. A més, molt necessari, no? I molt, molt, molt interessant. I tens una molt bona directora de tesi, no? La Núria Benach, que t'ajudarà molt, et donarà moltes idees. Hi hauria un moment per si hi ha alguna pregunta. A veure, anem a veure... Suposo que això ho veuré aquí, oi? Sí. Ara per ara ningú ha demanat la mà o no han aixecat el braç. No sé, vosaltres també em podeu ajudar a veure-ho, eh? Jo no ho veig. Però, bueno, si no, ningú diu res, doncs jo sí que et vull comentar alguna cosa, no? Bueno, és que és molt interessant, no? Perquè, o sigui, tu t'aproximes a tot aquest tema de la sobirania alimentària i aquestes estratègies, no?, per... alimentàries comunes, no? Aquestes estratègies per produir a la ciutat en diferents contextos. No? Primer de tot, Barcelona i València, i amb aquestes dues ciutats que ja són prou diferents, no? Des del punt de vista, sobretot, polític, bueno, polític, social, econòmic, t'aproximes a dos barris. No? No, jo volia preguntar-te, per exemple, aquest punt, tu que dius, que encara no has començat a pensar, no? Que serien les entrevistes. Aquí tens pensat entrevistar, és a dir,
a les persones que conreen, a les persones que gestionen, a les persones, aniràs a algunes reunions, potser, d'aquests grups, i llavors allà faràs entrevistes individuals o faràs grups de discussió, per exemple, no ho sé, si tu has plantejat una miqueta per anar fent bullir l'olla i per si algú doncs, després té ganes de preguntar-te més sobre aquest tema. Sí, sí que ho he pensat i sí que és veritat que, bueno, encara no ho he parlat ni ho he concretat tampoc amb la meva directora, aleshores ella també després m'ha d'aconsellar i m'ha de guiar més, però sí que és veritat que jo crec que el que m'agradaria és fer com dinàmiques de grup per veure com en cada barri hi ha diferents punts de vista també, perquè, clar, no em puc centrar solament agafant als agricultors, perquè possiblement al barri de Gràcia o, no sé, pot ser, no hi ha ningú expressament que es dediqui a això a la ciutat de Barcelona. Sí que al seu temps lliure sí que pot ser, però per aquest motiu jo m'agradaria fer discussions de grup i entre tots traslladar el que pensen i veure si realment això pot ajudar a un canvi de paradigma, que al final és molt complicat perquè s'intenta sempre des de nivell local i començar a canviar a nivell global, però clar, pot ser... És Sí, una mica complicat. I també molt interessant el que tu has comentat abans, és a dir, les dinàmiques que es poden crear al barri, no? No només és aquest grup de persones que treballen sobre un hort urbà, sinó tot el que pot provocar, no? De transformació al barri, no? De persones que passin per allà, que es preguntin, que es qüestionin sobre què s'està fent allà, no? I que pugui servir una mica per la reflexió, que està molt bé això. Inclús, ja no sé, això és, també moltes vegades és pensar, per què hi ha un hort urbà? O sigui, per què han portat endavant aquestes dinàmiques? Què hi havia abans allà? I aleshores la reocupació de l'espai públic o un espai privat fer-lo públic, perquè realment hi ha moltes carències en certs barris, tant de Barcelona com de València. I aleshores és com... Comences amb la sobirania alimentària i acabes pensant en processos urbans i altres demandes de la població que realment viu allà. Molt bé. Hi ha una pregunta, però hem dit que la deixàvem per després perquè ara venen les altres persones, però la tenim guardada, aquesta pregunta. Molt bé. Míriam, vols descompartir la pantalla, que així donarem pas a la Glòria? I Glòria, tu mateixa ara, si vols compartir, o et presento, mentre et presento, doncs tu vas compartint. Mireu, la Glòria és personal investigador en formació amb un contracte FPU del Ministeri de Ciència i Innovació a l'Institut Interuniversitari del Desenvolupament Local i docent al Departament de Treball Social i Serveis Socials de la Universitat de València. Va estudiar un grau en treball social, que me'n recordo quan et vaig escriure a Glòria que em deies és que no soc geògrafa, soc treballadora social. I vaig dir, molt millor, perquè això és el que enriqueix, no?, la nostra disciplina i el que, bueno, aquest treball interdisciplinari. Ella, doncs, repeteixo, té un grau en treball social i màster en cooperació internacional al desenvolupament de la Universitat de València amb premi extraordinari amb les dues titulacions. També té un premi europeu de serveis socials de la European Social Network a la categoria de recerca. És membre de la xarxa d'excel·lència de joventuts i societat i del Consell Assessor Nuestras Voces del Consejo General de Trabajo Social d'Espanya. També és autora de diversos capítols de llibre, articles científics i ha participat en diferents congressos estatals i internacionals. Les seves àrees d'investigació principals són vulnerabilitat urbana, polítiques públiques, serveis socials i inclusió social. I de tots aquests temes doncs, ens parlarà ara. Així que moltes Molt gràcies, Glòria, quan tu vulguis. Bueno, moltes gràcies. A Anna només li he dit que diguera que sóc treballadora social. La resta no era important. El que sí que és important és la recerca que vinc a presentar-vos ací. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies per la invitació a la Societat Catalana de Geografia i a l'Institut d'Estudis Catalans per fer possible aquesta jornada tan interessant de la que estic aprenent moltíssim. M'ha agradat moltíssim també la presentació de Míriam perquè està molt connectada també en el que seria la meua. Ella ha parlat de certs territoris i també ha parlat de barris i precisament és d'això del que va el meu projecte predoctoral. Estic convençuda de que totes les persones que esteu ací ara en aquesta jornada tenim en el cap aquest tipus d'entorns urbans
que són vulnerables i per què són vulnerables, no? Perquè n'hi ha certa opinió, cert estigma social cap a aquests entorns, bé per la seva delinqüència, pels aspectes que puguen presentar les façanes del parc residencial, per com és les seues infraestructures urbanes, per la gent que viu, no només hi ha aquest estigma de cara al barri, sinó també per a la gent que viu en aquests barris, doncs m'estic referint precisament a aquest tipus d'entorn. Per a organitzar aquesta presentació, ho he fet en base a preguntes, no? A què o què estem estudiant com a fenomen objecte d'estudi, per on comencem, quin seria el punt de partida i com ho fem, val? El que seria un poc la metodologia emprada i també el que seria després esmentar les limitacions que estic tenint al llarg de tot el procés. Ara em trobo en tercer, me queda un any per acabar aquesta recerca i també aquestes respostes que he donat a totes aquestes limitacions que han anat sorgint i que estan sorgint en el camí. Per una banda, com ja vos he dit, tots tenim en el cap doncs aquesta imatge de barri, que no necessàriament té per què ser un barri, sinó que també pot ser un carrer, pot ser una finca, pot ser una zona o un espai i que no implique una delimitació administrativa formal o que siga un districte en general, no? Aleshores, primer caldria definir com a fenomen objecte d'estudi què és la vulnerabilitat urbana. He llegit molt i això és una qüestió que sempre passa quan estem fent recerca, sobretot quan estem ja en la tesi doctoral, i és que hi ha moltíssima bibliografia al voltant de què és la vulnerabilitat urbana. A mi, de tot el que he llegit, no m'acabava de quadrar el que era una definició pròpia, no?, del que era la vulnerabilitat urbana, i aleshores m'he llançat en la meva tesi a proposar una definició teòrica d'aquest fenomen que conforma l'objecte d'estudi. Per tant, jo faig referència a la vulnerabilitat urbana com aquell fenomen que té moltes cares, és a dir, de naturalesa polièdrica, perquè no és igual en totes les ciutats, malgrat que sí que n'hi ha aspectes o característiques que són comunes, que té lloc a les ciutats, i això és important també quan definim el tema de la vulnerabilitat urbana, perquè no estem parlant de vulnerabilitat territorial, que englobaria també a l'àmbit més rural, sinó que estem parlant de contextos urbans, que es caracteritzen precisament per aquesta persistència temporal i per la concentració simultània, tant de factors de desavantatge que pot ser més d'índole de la gent que resideix en aquests entorns, com també dels aspectes o de les característiques que presenten aquest tipus d'entorns. Bé perquè es troben ubicats en la perifèria a nivell geogràfic, bé perquè presenten determinades mancances en qüestions més de recursos comunitaris, com podria ser la mancança de supermercats, de tendes, de biblioteques, etcètera, etcètera, i que, a més, tots aquests factors de desavantatge determinen el que seria aquesta manca de mescla social o de permeabilitat amb la resta del municipi al qual pertany, no? A la resta del municipi de referència. Aquesta superació de tots aquests factors o de tots aquests factors de desavantatge està condicionat a l'adopció de polítiques que siguin integrals. Òbviament, si estem parlant d'aquesta conjugació simultània de diferents factors, és impossible abordar-lo només des del que serien serveis socials, des del que seria vivenda o des del que seria educació, sinó que és precís el desenvolupament d'una política urbana de caràcter integral que puga promoure, per una banda, tant les potencialitats que té aquest territori com també el corregir tots aquests desequilibris o factors de desavantatge que determinaren o que determinen en el present el seu enquistament de caràcter territorial i temporal. Això pel que seria el fenomen objecte d'estudi. Per tant, dins d'aquesta contextualització de això és vulnerabilitat urbana, nosaltres, en la meva recerca, ens centrem en el que seria
la vulnerabilitat urbana, polítiques públiques i indicadors. Perquè aquesta tesi, l'objecte final és el de proposar una política d'actuació per a fer front a aquesta vulnerabilitat urbana que existeix, en aquest cas, en el País Valencià. Val? Per on comencem? Tenim ja clar el que seria la definició de la vulnerabilitat urbana, la contextualització, que serien aquests aspectes clau, però ara quin seria el punt de partida? Necessitem dades. Dades que ens diguin com està el nostre territori en el qual estem basant la nostra investigació. Per una banda, tenim de l'Institut Cartogràfic Valencià el visor d'espais urbans sensibles que identifica un total de 830 seccions censals al llarg de tot el País Valencià. El que passa que és difícil a l'hora d'acostar-se a la realitat quan estem parlant de seccions censals, perquè no estem parlant d'una delimitació, diguem-ne, clara en el parlar ciutadà o en el que tu digues com podries identificar el teu barri o el teu àmbit residencial si li talles per un carrer i no per altre. Al contrari d'este visor, està l'Atles de la Vulnerabilitat Urbana, que potser sí que el conegueu, que és de l'antic Ministeri de Foment i ara del Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana, que el que mos diu sí que és la identificació en concret de barris vulnerables, en aquest cas, per als municipis de més de 50.000 habitants. Ahir sí que és més fàcil després, a l'hora d'identificar els agents, a entrevistar, a audicionar, que parlarem, i poder composar el que seria el punt de partida de com està la vulnerabilitat urbana al llarg del territori del País Valencià. Per tant, a diferència de l'altre, que eren 830, així s'identifiquen 128 barris vulnerables. Cal dir que el País Valencià és la comunitat autònoma que més vulnerabilitat té de tota l'Espanya peninsular, llevat de les Illes Balears, val, que serien les primeres en temes de vulnerabilitat. Però si tenim en compte la geografia peninsular, el País Valencià és la que més vulnerabilitat té. N'hi ha que anar en compte en això perquè, per exemple, no tenim la densitat demogràfica que pot tindre Catalunya o que pot tindre, per exemple, Andalusia per la seva extensió, però així, com podem veure en pantalla, pràcticament 1 milió de persones resideixen en barris vulnerables, val? El que seria un 43% de la població sobre el total d'aquests 15 municipis on s'identifiquen aquests barris vulnerables. Com ho fem? És a dir, ja tenim en compte la definició, tenim clar quin seria el punt de partida i ara com esmentem el que serien els nostres objectius d'estudi. En primer lloc, si al final el nostre objecte, la nostra meta de la recerca és el fet de proposar una política pública per a fer front a la vulnerabilitat urbana, en primer lloc, sí o sí, tenim que partir d'un estudi de com es troba actualment aquesta vulnerabilitat urbana en el nostre territori, a partir de, precisament, aquests barris vulnerables que identifica l'Atlas de la Vulnerabilitat Urbana, descrivint precisament aquestes necessitats, demandes i actuacions que estan presents en aquests barris vulnerables. Per a d'això, se faran entrevistes semiestructurades i audicions, que ara comentaré què són les audicions. Seguidament, també el que fa falta per a proposar aquesta política d'actuació és veure què fan altres comunitats autònomes. Per tant, per a d'això fa falta conèixer com són les polítiques que s'han desenvolupat en altres comunitats autònomes en base a aquest objecte d'estudi. Com, per exemple, en Catalunya està la llei de barris, però en Balears també tenen una llei de barris, o, per exemple, en Andalusia tenen el pla d'inclusió, etcètera, etcètera. Cada comunitat autònoma té regulat el que seria un marc d'actuació per a fer front a aquesta vulnerabilitat, no? D'altra banda, també vas tindre l'oportunitat de conèixer una experiència internacional que a principi me va semblar exitosa, però que al tornar ja no me va semblar tan exitosa, com és el cas danès,
en base a com ells actuen per a fer front a l'existència d'aquest tipus de barris. Com es gestiona quan ja existeixen aquest tipus de barris, no? I, per últim, el fet de proposar una política pública mitjançant grups de discussió. El que volia comentar-vos és que això, malgrat que jo siga treballadora social, o per sort que jo siga treballadora social, igualment que he dit que l'adopció de polítiques públiques integrals són necessàries per a fer front a aquest tipus de fenomen urbà, també és precís l'adopció d'una perspectiva comunitària. En treball social, la perspectiva comunitària sempre fa referència a aquests tres agents: la ciutadania, els recursos tècnics, que són els professionals i les persones professionals, i administració pública, que fa referència a persones en representació política, siga d'àmbit local o siga d'àmbit autonòmic. Per tant, a mi el que des del primer punt de partida volia era que estiguera present aquesta perspectiva comunitària i poder establir contactes en aquests tres agents comunitaris al llarg de 48 barris vulnerables. Ja hem comentat que el tema de l'Atlas de la Vulnerabilitat Urbana establia 128 barris vulnerables per a tot el País Valencià. Com que la tesi doctoral la faig jo a soles, òbviament, no puc abarcar 128 barris jo a soles. Per tant, el que he fet ha sigut la selecció dels que tinguen vulnerabilitat mitjana, alta i molt alta. I aixina composem el que serien 48 barris vulnerables. Què és el que he fet per a conèixer el punt de partida de la vulnerabilitat urbana a partir d'aquests 48 barris? Molt fàcil. El que he fet primer és, en aquests 48 barris n'hi han determinades àrees estadístiques vulnerables que serien aquests barris vulnerables que identifica l'Atlas. Per a d'això, el que he fet és emprar la tècnica de l'audició, que simplement consisteix en, per a la ciutadania organitzada, això sí, per a les associacions de veïns i de veïnes, preguntar-los com ells i elles podrien descriure el seu barri, identificant tot allò que siga important per a ells. El que es tracta és de fer una foto en paraules per a una persona que mai ha visitat aquest barri, que mai ha viscut en aquest barri, i el poder fer una radiografia en paraules. El que es tracta és, quan tu facis aquesta pregunta i la persona o les persones responen, la persona que ha fet la pregunta té que transcriure absolutament tot en el moment del que t'està dient la persona. Per a què? Per a que després, quan la persona considere que ja ha dit tot el que és important respecte al seu barri, tu li pugues llegir tot el que ha dit per si vol afegir alguna cosa o per si vol suprimir informació, de forma que la persona tinga la devolució en el moment. Una vegada ja s'ha produït la lectura, el que també es pregunta és per propostes. I vostè, en base a tot el que m'ha comentat, quina proposta faria per al seu barri? Quina proposta d'actuació faria? Aleshores, és una forma també de que les persones, sobretot els veïns i veïnes d'aquests barris, s'expressen en allò que ells consideren important, destacant tant lo roïn com lo positiu, perquè en l'estudi també interessa un poc conèixer tant les potencialitats com les febleses, no?, d'aquests barris. En un segon punt, el que estic realitzant són entrevistes semiestructurades a nivell municipal. Com que l'Atlas proporciona dades en base al cens de població i habitatges del 2011, perquè és en caràcter decenal, i poden haver-ne sorgit més o menys, com estem en 2022 i encara no estan les dades de barris vulnerables per al cens del 2021, el que fa són entrevistes enfocades de caràcter municipal per a les persones professionals i per a representants polítics. En cadascun dels municipis s'entreviste a professionals de serveis socials, educació o sanitat, depèn, tercer sector d'acció social, i també a representants polítics, perquè també és important conèixer des de la gestió política què s'ha fet, què no s'ha fet i quins han sigut també els entrebancs a l'hora de poder
oferir una resposta cap a aquests barris. I també en un nivell ja més autonòmic, també s'han realitzat entrevistes semiestructurades a representants polítics, ja vos dic, d'àmbit autonòmic, però també a professionals que tenen un punt de vista més tècnic, però des de la gestió de tot el que seria el País Valencià. Al final, tot això el que fa és composar el punt de partida de com estem, com es troba la nostra, el nostre territori, el País Valencià, en base a definir com és aquesta vulnerabilitat urbana a l'hora de l'estat de la qüestió. En aquest cas, aquest esquema que veieu en pantalla seria la similitud o el símil del cicle d'una política pública. Com es configura una política pública? Bé, n'hi ha tot un procés d'acord amb la teoria i aleshores jo el que he fet és extrapolar-lo a la meva tesi doctoral. Per tant, identificades les necessitats, carències i demandes actuals junt amb la recopilació de les altres polítiques autonòmiques i l'experiència de Dinamarca, es composarà el que serà un esborrany de política pública per a que persones professionals i persones expertes puguen validar-lo i considerar si aquesta política pública pot dur-se endavant i, sobretot, en base a les necessitats, carències i demandes que s'han identificat al llarg d'aquests 128 barris en València, Castelló i Alacant. I ja el que seria la proposta de política pública enfocada, sobretot, cap al concepte del dret a la ciutat. En relació a les limitacions i respostes, imagine que els meus companys que estan avui ací també exposant les seues tesis doctorals també han tingut molts entrebancs, sobretot també en relació al coronavirus. Quan va sorgir el coronavirus i va ser la declaració de l'estat d'alarma, jo ja tenia concertada una estada en Barcelona, precisament, per a conèixer un poquet més i aprendre especialment sobre la política de barris a Catalunya. Va ser impossible poder anar-me'n i encara estic en vies de lo millor poder anar en setembre. Aleshores, la resposta va ser que a l'any següent, com ja se podia viatjar i demés, optar primer per l'estada de caire internacional, en aquest cas de Dinamarca, que la veritat que em va obrir un món cap al que seria aprofundir en el fenomen objecte d'estudi i cap a la proposició de la política pública. D'altra banda, la identificació dels recursos existents. És molt complicat identificar tots els contactes que n'hi ha en cadascun d'aquests barris, però s'ha fet un mapeig de tots els contactes i la identificació de tots els recursos que n'hi ha en aquests territoris per a poder després contactar en cadascun dels centres educatius, els professionals de serveis socials, tercer sector, etc. En relació a barri o secció censal, al final s'ha decidit que barri és el millor context territorial per a poder començar aquesta recerca. El desfase temporal, com vos he dit, del cens s'ha superat gràcies a les entrevistes semiestructurades i poder preguntar a nivell municipal. I, per tant, també, com vos he comentat, sembla més una tesi autonòmica i els recursos personals són limitats perquè sóc jo a soles. I, per tant, com se respon també a aquesta situació? Doncs en temps, en paciència i també en constància. Com diu sempre un dels meus directors, a problemes, solucions. I no res, espero que vos hagi servit i si teniu alguna pregunta, quede a la vostra disposició. Moltes gràcies. I perdoneu si estàs... Moltes gràcies, Glòria. Superinteressant també. En aquest cas també hem tingut l'escala és barri, no? com la Míriam, no, de la teva tesi. Bueno, has presentat una taula que m'ha agradat molt, que és aquesta d'objectiu general específics amb les tècniques, que això, per qualsevol doctorand que t'estigui ara o que et vegi després, està molt bé, no? És molt estructurat i molt, molt clar. Vaja, que a vegades diem, sí, doncs jo la meva tesi, metodologia quantitativa, no sé què, bueno, però quins són els objectius, no? Perquè això no és que jo vulgui fer una tesi de metodologia qualitativa o quantitativa, té a veure amb els objectius i tu ho has,
ho has posat molt bé en aquesta taula. Molt interessant també això que fas de l'audició. Trobo, bueno, és la primera vegada que escolto aquesta tècnica i realment és, bueno, és molt, la trobo molt innovadora i molt interessant per aquest punt de la devolució en calent, no? Podríem dir, a la persona i aquest feedback que reps i que pots ajustar, no?, el que la persona ha dit. I després també aquest últim apartat de limitacions i respostes, no? Clar, la tesi és un moment de la vostra vida, una recerca molt, doncs, que té un començament i un final, amb uns anys que teniu molt concrets i evidentment que hi hauran temes que potser doncs, que, bueno, que després ja investigaràs, no? Si és el cas, amb una beca postdoctoral o al llarg de la teva carrera professional. Vull dir que això sempre hi ha limitacions, però la qüestió és, com diu el teu director, eh? Doncs intentar trobar la manera de buscar la solució. Molt bé. Com que veig que encara hi ha la mateixa pregunta que deu ser la de la Míriam, passem a l'Albert. I em sembla, Albert, que sí que canviem d'escala. Ja no anem a escala barri, ara anem a una altra escala. Correcte. La meva de ciutats, però a una altra escala. D'acord. Molt bé. Doncs mira, et presento i després tu fas la presentació. Mireu, l'Albert Horta és llicenciat en Ciències Polítiques per la Universitat Pompeu Fabra i màster en Relacions Internacionals per la Universitat de Warwick, del Regne Unit. Ha treballat a l'Institut de Relacions Internacionals i Estratègics de París i a la xarxa parlamentària del Banc Mundial i el Fons Monetari Internacional. La veritat és que quan he llegit això m'ha impressionat, Albert. Els seus interessos tenen relació amb conceptes com la governança i la cooperació territorial, la urbanització regional, l'acció exterior de ciutats i regions. Jo us he de dir que mirant les vostres presentacions, quan me les heu enviat, realment sou una altra generació, no? I allò que diuen que les persones que venen després de nosaltres esteu molt més formades, teniu molts coneixements, són coneixements molt diversos, no? Per exemple, doncs l'Albert doncs, de polítiques, de treballar social, l'altre... Vull dir que realment bueno, que sou potser de les generacions més ben formades, no, d'aquest país. I es veu amb aquestes mini presentacions que m'heu passat la quantitat de coses que heu fet amb la vostra joventut, eh? I les que teniu per fer. Així que, Albert, quan tu vulguis... Primer, moltes gràcies, Anna, per la presentació. També vull començar a agrair a la Societat Catalana de Geografia per donar-me l'oportunitat de poder presentar la tesi, cosa que, de fet, fa especialment il·lusió perquè és la primera vegada que puc fer-ho en català, fins ara l'he fet sempre en anglès perquè la tesi la faig a Irlanda, i amb un públic que no necessàriament coneix el cas d'estudi, no el cas que s'ha d'estudiar. Llavors, com deia, la tesi també va de ciutats, però per a una altra escala. El títol de la tesi és Ciutats, xarxes i construcció regional, connexions i estratègies intermunicipals a la Mediterrània nord-occidental. I el títol ja es romeix una mica la idea de què va la tesi, i bàsicament he analitzat quin paper poden jugar les xarxes de ciutats i la cooperació entre ciutats en processos de construcció regional. A partir del cas de diferents iniciatives impulsades per l'Ajuntament de Barcelona, sobretot als anys 80 i 90, a la Mediterrània nord-occidental. I amb la Mediterrània occidental refereixo tot aquest que és aquest arc, l'arc que agafa tot el litoral de la península Ibèrica i el sud de França, que es veu en aquest mapa que l'he agafat del pla estratègic de Barcelona de l'any 90, que és aquesta àrea de color groc, que bàsicament és el que es considera com l'àrea d'influència regional de la ciutat. He estructurat la presentació en tres parts. Primer començaré pel marc teòric, és a dir, perquè crec que és interessant estudiar aquest tema més enllà del cas concret de Barcelona i quin és l'enfocament teòric que he adoptat. Després passaré al disseny de recerca, a la pregunta d'investigació i la metodologia, i finalment acabarem amb quatre idees bàsiques de les conclusions. Doncs, l'origen de la tesi, l'origen de la tesi és un interès, però a la vegada un cert escepticisme, el que s'anomenen a la literatura acadèmica, a vegades, els discursos sobre l'era urbana, o l'urban age en anglès, que és la idea que, de fet, abans en parlava la Míriam, que les ciutats, els espais urbans, són cada cop més importants per entendre una gran diversitat de temes. No? Sovint ha resumit aquest famós estudi de Nacions Unides, segons el qual el 50% de la població mundial ja viuria en ciutats. No? I des del meu punt de vista, jo crec que aquest discurs és cert en assenyalar que, efectivament, els processos d'urbanització són molt importants i generen molts reptes vinculats a temes econòmics, temes de migracions, de medi ambient, etc. Però, al mateix temps, la meva percepció és que a la seva versió més dominant, aquests discursos tenen certes limitacions.
Llavors, jo m'he centrat principalment en dos que em semblen especialment problemàtics i que d'alguna manera amb aquesta tesi he volgut contribuir a reflexionar-hi. No? Evidentment, no resoldre'ls, però sí a portar alguna cosa per pensar-hi. No? La primera és que quan en aquests discursos, quan la ciutat es concep com a lloc, hi ha una tendència a desvincular-la del seu entorn territorial. És a dir, concebre les ciutats com una mena d'illes urbanes connectades entre elles, no? Grans ciutats globals connectades entre elles, però desterritorialitzades. No? I això és problemàtic, entre altres raons, perquè obvia tot qualsevol tipus de relacions, ja siguin econòmiques, ecològiques o culturals, que es puguin haver-hi entre les ciutats i el seu entorn més territorial, més regional. La segona limitació és que quan la ciutat es concep com a actor i, per tant, el focus es posa en els governs municipals com a actors internacionals i tot el tema de la diplomàcia de ciutats, hi ha poca reflexió sobre les dimensions geogràfiques d'aquestes pràctiques. És a dir, hi ha una tendència a reduir l'acció exterior de les ciutats com a internacional o global, però trobo que manca una anàlisi més precises sobre quin tipus de relacions s'estableixen, és a dir, a quines escales i en quins territoris. Llavors, aquestes són les qüestions una mica de fons de la tesi i, com deia, no, la recerca pretén ser una petita contribució a preguntar-me, sobretot, quina relació poden establir les ciutats amb el seu entorn territorial i, més concretament, quin paper pot jugar la cooperació entre les ciutats, la cooperació intermunicipal, en la governança i el desenvolupament de les regions urbanes. I per posar una mica d'ordre a totes aquestes idees, a la tesi m'he centrat, sobretot, a la construcció d'un discurs regional com a objecte d'estudi principal, no? És a dir, la construcció d'aquest discurs d'una regió com una realitat discursiva com un dels aspectes més importants del procés de regionalització. No? Per tant, com deia, l'objecte d'estudi és l'emergència i l'evolució d'aquest discurs regional a través de les diferents iniciatives de cooperació entre ciutats que he estat estudiant. Llavors, pel que fa al marc teòric, quan més quatre idees bàsiques per entendre una mica l'enfocament que he adoptat. La primera i la més important és la concepció de les regions com a construccions socials, que això no vol dir que no existeixin, és a dir, que siguin alguna cosa imaginària, sinó simplement que la seva existència s'ha d'explicar per processos i relacions socials, no? I per tant també per relacions de poders, que no són realitats preexistents on simplement hi passen coses, sinó que són fenòmens dinàmics. La segona idea és que la producció de discursos regionals és fonamental per definir una regió com a objecte de govern o com a objecte d'acció col·lectiva, és a dir, que per poder governar cal definir prèviament l'objecte sobre el qual es tracta el poder i, per tant, el tipus d'intervenció necessària. En tercer lloc, és la construcció discursiva d'una regió és un procés obert i això vol dir que tant els límits territorials com el significat d'una regió poden evolucionar al llarg del temps. Per exemple, en un moment donat, una regió pot tenir un caràcter sobretot cultural i més endavant això pot evolucionar i agafar un caràcter molt més econòmic, com és el cas, de fet, d'aquesta d'estudiant. I finalment, en quart lloc, és que per entendre aquest procés de producció d'un discurs regional és important analitzar el paper que juguen diferents actors. No? I per tant, veure fins a quin punt les seves accions reprodueixen o transformen un discurs regional existent. I és dins d'aquest marc on jo em pregunto quin és el paper que pot jugar la cooperació entre ciutats en aquest procés de producció d'un discurs regional. Passo ja al disseny de recerca, començant per la pregunta d'investigació. A partir d'aquest marc teòric explicat, la pregunta principal de la tesi, és de quina manera les xarxes de cooperació intermunicipal impulsades per Barcelona a la Mediterrània nord-occidental van contribuir a la construcció d'una visió regional compartida, o sigui, d'aquest discurs regional. No? Llavors, per finalitats purament analítiques, he dividit aquesta pregunta en diverses preguntes secundàries que fan referència les múltiples dimensions d'aquesta visió o aquest discurs regional. És a dir, què vull dir quan em refereixo a un discurs regional? Llavors, una primera distinció és el que hagi anomenat el procés d'objectivació, és a dir, de quina manera aquest discurs construeix la regió com un objecte determinat, amb una sèrie de característiques, i el procés de subjectivació, és a dir, com aquest discurs construeix les ciutats com a subjectes, és a dir, quin és el paper que han de jugar els governs municipals en la governança de la regió segons aquest discurs que s'està construint. A la vegada, el procés d'objectivació, que és el més complex, té dues subdivisions. Una primera qüestió és la dimensió històrica o temporal del discurs, és a dir, de quina manera aquest projecte de cooperació regional s'emmarca en tota una narrativa històrica que connecta el passat, el present, amb una projecció del futur. I la segona qüestió és més purament geogràfica o espacial, que és com es produeix la regió com a objecte geogràfic. Que a la vegada es pot dividir entre la dimensió territorial, és a dir, quins són els límits territorials de la regió, la dimensió simbòlica, que és a dir, quin és el significat de la regió, cultural, econòmic,
mediambiental, etc., institucional, que és com aquest, la dimensió territorial i simbòlica es reflecteix en una estructura institucional. Doncs, com deia, aquestes són les preguntes, a partir de la pregunta principal, les preguntes secundàries que m'han servit per interrogar els diferents materials i d'aquesta manera reconstruir l'emergència i l'evolució del discurs regional a través de les polítiques, de les diferents polítiques de cooperació que ara en parlaré. Pel que fa a la metodologia, la metodologia que he seguit per buscar resposta a aquestes preguntes es basa en tres elements principals o fases. No? Un primer pas ha estat seleccionar les polítiques de cooperació concretes que volia analitzar, perquè durant els anys 80 i 90 l'Ajuntament de Barcelona va mantenir relacions amb moltes ciutats d'aquest espai, però, òbviament, perquè la recerca fos viable, havia d'acotar una mica l'objecte d'estudi centrant-me en aquelles més importants. No? Llavors, per això vaig seleccionar aquelles que van tenir algun tipus d'institucionalització a través d'algun acord més o menys formal. Llavors, a partir de la poca bibliografia existent sobre el tema i després també consultant les fonts primàries, dels arxius sobretot, vaig seleccionar 5 polítiques de cooperació. La primera és l'agermanament amb Montpellier, de l'any 85, que de fet és la renovació d'un agermanament que ja s'havia signat l'any 63, però amb un text, evidentment, molt diferent. La segona política és la cooperació bilateral amb Tolosa. Després tenim la Comissió Interprinenca de Poders Locals de l'any 84, que era una xarxa que unia totes les ciutats de l'eix Barcelona-Tolosa. I aquesta és interessant perquè, a diferència de les altres, hi ha ciutats grans com Barcelona i Tolosa, però també hi ha ciutats molt més petites com la Seu d'Urgell, hi havia tots els comuns d'Andorra, hi havia Foix, hi havia Ax, d'Arieix. Per tant, aquesta té una especificitat d'unir ciutats o pobles o ciutats rurals, que trobo que és especialment interessant. Després tenim l'acord bilateral entre Barcelona i Perpinyà, de l'any 93, i la més important, la més ambiciosa, va ser la xarxa de ciutats C6, que eren 6 ciutats, d'aquí el nom, C6, que eren Barcelona, Palma, Mallorca, València, Saragossa, Tolosa i Montpellier. Un cop definides les polítiques concretes que volia utilitzar, el següent pas ha consistit a buscar el material que em permetés respondre a les preguntes de recerca, no? Que bàsicament ha estat tota aquella documentació generada per aquestes polítiques de cooperació, és a dir, acords entre les ciutats, informes interns, declaracions conjuntes dels alcaldes, notes i agendes de reunions, la correspondència entre representants polítics o bé més tècnic, etc. I a més, això ho he complementat amb una sèrie d'entrevistes a persones que van participar-hi en aquestes polítiques o que bé coneixen bé el tema per les expertes. I també consulta d'alguns diaris per entendre millor el context històric. Llavors, la major part d'aquest material documental l'he trobat a l'Arxiu Municipal Contemporani de l'Ajuntament de Barcelona i a l'Arxiu Municipal del Districte de Sants-Montjuïc, que tenen tota la documentació tant del gabinet d'alcaldia com els diferents equips que s'ocupaven de les relacions exteriors o relacions internacionals, que en diferents etapes tenia diferents noms. No? Però també he fet algunes consultes més puntuals per buscar documents concrets que m'interessaven a l'Arxiu Històric de Barcelona, a l'Arxiu del Pla Estratègic Metropolità, que és d'on va sorgir la idea d'aquest projecte mega regional. He pogut consultar també alguns documents interns de l'Ajuntament de Barcelona sobre el tema. I després, com deia, doncs, he consultat els arxius digitals de 4 diaris, de La Vanguardia, del Punt, del Diari Avui i del Periódico, per reconstruir millor el context històric de Hi ha una limitació, abans que parlàvem també de limitacions i de problemes a nivell metodològic, que és que jo inicialment tenia previst consultar també els arxius de les ciutats amb qui va col·laborar Barcelona, per tenir una mica la seva perspectiva, no? Com van rebre aquest projecte, quins eren els abans que hi havia, etc. Però això havia de començar al març del 2020. Evidentment, doncs, tot l'inici de la pandèmia em va retardar tot el procés de recol·lecció de dades i finalment no he tingut temps de fer-ho. I això fa que al final la tesi tingui domini més la perspectiva de Barcelona, la visió de Barcelona en relació a la resta de ciutats, que no tant la pluralitat de visions que hi havia aquí. Tot i que també s'ha dit per altra banda que la ciutat que va liderar tot aquest projecte va ser Barcelona, per tant la seva visió és la que va acabar. I finalment, pel que fa a l'anàlisi de les dades, documentals i entrevistes, l'objectiu, com deia, era construir l'emergència i l'evolució d'aquest discurs regional a partir dels conceptes i les preguntes que he explicat fa un moment. Llavors, m'he centrat en els processos d'objectivació i de subjectivació, buscant identificar els temes del discurs, les diferents estratègies per construir-lo i quins són els factors que han condicionat aquest procés.
I aquí volia ensenyar-vos dos mapes que resumeixen l'imaginari de fons, no?, d'aquest projecte regional. El mapa de l'esquerra és d'un estudi coordinat per Roger Brunet, que és un geòleg de Montpellier, i d'un estudi que es diu Les ciutats europees. I el que buscava aquest estudi era demostrar que Europa no estava configurat per un sistema de ciutats, de sistemes urbans nacionals o estatals, sinó que hi havia un sistema europeu que funcionava com un conjunt, com un tot, no? Per tant, la visió d'Europa com un espai dividit en grans regions urbanes, no? Llavors, el centre d'aquesta Europa urbana és aquest espai que apareix en aquesta quadrícula negra, que és el que després es va anomenar la banana blava, que és la que és la que seria l'espai, la gran regió urbana central d'Europa, la que té més pes econòmica i més influència, no? I després el que és interessant per la tesi és que la zona vermella, marcada amb color vermellós, que és el Mediterrani, és el que l'estudi identificava com una regió amb un gran potencial econòmic, especialment en aquell context, doncs, de canvi de cicle econòmic, no?, l'emergència de les noves tecnologies, l'economia de coneixement, etc., on es creia que, doncs, que era una regió amb molt potencial econòmic i que podia créixer. I, per tant, aquestes idees de regió econòmica, per tant, diguem, interessant molt a l'Ajuntament de Barcelona i a l'equip de govern. I el segon mapa, els dos mapes, de fet, són extrets d'una publicació d'un text de Jordi Borja, publicat per l'Ajuntament de Barcelona, que expressa aquesta voluntat de substituir o, si més no, reequilibrar el sistema urbà europeu i impulsar la cooperació entre la ciutat del Mediterrani nord-occidental. Per això, el mapa de dalt diu el present, és a dir, on dibuixa aquesta, la banana blava, no?, la regió urbana del centre d'Europa, i el futur, amb un interrogant, no?, potser en el futur tindrem una gran regió a la Mediterrània, urbana, una regió urbana a la Mediterrània, que podrà, si no, diguem-ne, substituir, almenys reequilibrar el sistema urbà europeu. I, doncs, ja per acabar resumint amb mi quatre idees bàsiques de conclusions de la tesi. Com explicava abans, l'objectiu principal era entendre quin era el rol que podia jugar la cooperació entre ciutats com a instrument de construcció regional. Llavors, tres conclusions bàsiques. La primera és que el rol de les ciutats és molt experimental, és a dir, que tot i que hi hagi una sèrie de principis i idees generals sobre el significat i el potencial de les regions urbanes i la cooperació a nivell regional, moltes vegades derivades de les teories de geografia econòmica, quan es passa al que és la definició de programes de cooperació i fulls de ruta concrets, és un procés que requereix negociació, flexibilitat i inventiva, és a dir, que no és un procés lineal en absolut. Després podem parlar d'alguns exemples si tenim temps. Un segon aprenentatge és que el procés de construcció regional és contingent o depèn de quatre factors que en aquest cas ens han aparegut com a molt rellevants. La primera és, com es podia esperar, la disponibilitat de recursos institucionals o administratius, és a dir, que si es vol fer alguna cosa més que declaracions conjuntes de tant en tant, cal una administració eficaç que sigui capaç de traduir aquests principis generals en polítiques concretes que puguin donar consistència a aquesta visió regional al llarg del temps. Un segon factor és que la manca de recursos administratius reforça molt la importància dels lideratges individuals i del seu capital social, és a dir, de les seves xarxes personals. Quan no tens una institució robusta, els lideratges són claus per mobilitzar recursos i donar continuïtat al projecte. I en aquest cas, el paper de Pasqual Maragall, de l'alcalde de Barcelona, va ser un clau per donar impuls al projecte, i quan ell va marxar de l'alcaldia l'any 97, tot el projecte se'n va ressentir bastant, tot i que va seguir existint, però bueno, se'n va ressentir bastant. Un tercer factor és que aquesta dependència dels lideratges també fa que el projecte regional sigui més vulnerable a les dinàmiques polítiques dels partits i que, per tant, puguin sorgir tensions entre les estratègies i els ritmes propis dels partits polítics i dels cicles electorals i els objectius de cooperació regional, que a vegades tenen uns ritmes i altres funcions. I en aquest cas, per exemple, dos conflictes molt importants van ser entre Montpellier i Perpinyà, que tenien governats per partits diferents, i també el cas de Barcelona i València, governats per València pel PP i a Barcelona pel Partit Socialista, però amb visions també fins i tot geopolítiques molt diferents sobre el paper d'aquestes ciutats en el conjunt de l'estat espanyol. I un tercer factor és que no es pot oblidar també la importància dels cicles econòmics, per exemple, o en aquest cas del procés d'integració europea, no?, que va generar un clima favorable per a aquest tipus de projectes. Per tant, aquests factors estructurals també s'han de tenir en compte per entendre l'evolució d'aquest tipus de projectes.
I finalment, el tercer aprenentatge fa referència a la dimensió política de la cooperació, és a dir, que la construcció d'una regió, com en aquest cas com a realitat discursiva, que és la que m'he centrat, no es pot assumir només a partir d'uns elements preexistents, és a dir, d'uns patrons culturals o d'uns determinats patrons econòmics, sinó que és un procés polític orientat a alinear una sèrie d'interessos, d'objectius i identitats, per tant, que no es pot donar per suposat. I amb això acabo i, òbviament, si teniu preguntes, doncs encantat d'intentar respondre-hi. Moltes gràcies. Molt bé, Albert. Doncs moltes gràcies. Molt interessant també. A més, tu sembla que ets el que vas més avançat i que estàs a punt de defensar-la, eh? Que sí, la tesi? Sí, bueno, de fet, la vaig defensar fa 15 dies. Ah, fa 15 dies. O sigui que ja ho has fet. 15 dies. Sí, doncs felicitats. Sí. Felicitats. Gràcies. Molt bé. No, jo volia comentar que, de fet, has anomenat el tema de la pandèmia, que tots l'heu patit d'alguna manera, no? Potser, no sé si la Míriam ha fet referència a la pandèmia, em sembla que la Glòria i l'Albert sí, però segurament Míriam també, de com heu hagut de, bueno, doncs, potser de canviar alguna de les qüestions que havíeu pensat abans i després doncs, que heu hagut de modificar, no? Per tant, sí, això és realment interessant. No, després, jo volia preguntar-te per què agafes del 1980 a l'any 2000? No sé, per aquest període. I després una altra cosa que tenia. Sí. Hi ha alguna experiència al món que realment hi hagi una bona cooperació entre ciutats? No sé on ens puguem emmirallar o bueno, alguna altra experiència, si sí. Positiva... Sí. I ara sí que hi ha més preguntes. Sí, respon, sisplau. Sí. Perfecte. Doncs mira, pel que fa la primera pregunta sobre la període temporal, inicialment havia de fer-ho des de l'any 80, que és quan comença, és perquè hi ha els primers ajuntaments democràtics que tenen certa autonomia, fins actualment. Però vaig veure que realment aquest procés regional va durar fins a principis del 2000. Després ha seguit, de fet, la xarxa C6, si no m'equivoco, encara legalment encara existeix, però està pràcticament inactiva. Per tant, vaig centrar aquest període perquè era quan realment... existia, diguem, aquest projecte i era més important. Després baixa molt la intensitat de la cooperació. Llavors, segueix serament relacions, però no la intensitat que hi havia. Mm-hmm. I pel que fa exemples de cooperació entre ciutats, en cooperació entre centres en general sí que hi ha molts exemples. De fet, és una cosa que ha crescut molt des dels anys 80 fins ara i hi ha moltes xarxes de ciutats. I, de fet, Barcelona va ser una ciutat pionera en aquest tipus d'iniciatives de cooperació. I, per tant, està molt més... Vull dir, sí que hi ha d'èxit, perquè ha avançat molt en diferents temàtiques. A nivell regional n'hi ha menys, però, bueno, també n'hi ha... Ara, per exemple, hi ha un estudi a l'OCDE sobre la cooperació entre Oslo, Copenhague, Göteborg i Malmö, és a dir, tota la regió escandinava, com un dels casos interessants, diguem-ne, on altres regions podrien aprendre. No sé si és el cas més avançat, però sí que, bueno, que l'OCDE l'hagi seleccionat diu que potser és un referent per a altres opcions. Molt bé, doncs moltes gràcies. Mireu, anem a llegir a veure què ens posa l'Àngel Aronés, l'Àngel que està a Perú, si és el que, sí, és el que jo conec, que bueno, me n'alegro molt que estigui amb aquesta, està fent la seva tesi. Diu, hola Míriam, qual és tu opinió si los transgénicos es una oportunidad para la seguridad alimentaria. Gracias, buena presentación. Vale, no he comentat res ni dels transgènics ni de... perquè, bueno, allò sí que està tot molt reflexat a la meva tesi, però la veritat que no podia reflexar tot a la sessió, a la presentació avui, perquè, bueno, perquè el temps era limitat i m'havia de centrar en altres coses, però sí que és veritat que els transgènics tenen, per mi, o sigui, com una opinió personal, tenen com dues cares. Per una part... la modificació genètica sí que és veritat que ha beneficia per a poder produir més quantitat d'aliments per a produir aliments que mentre estiguen cultivant-se siguin més forts per a sequeres, per a certes plagues, o sigui, tot això inclús per augmentar també la producció. Sí que és veritat que tot allò juntament sempre amb fitosanitaris i amb innovació tecnològica, que clar, tot això també té com una doble cara, no tot és beneficiós. I per tant, si sols ens centrem amb els transgènics, hauríem de veure que amb ells
O sigui, el que necessite són llavors que procedeixen sobretot d'empreses, o sigui, que treballen únicament en crear aquestes llavors modificades genèticament i que, per tant, allunyen als agricultors o, que tota la vida han sigut els... els amos han intentat com mantenir la genètica. Aleshores, per a ells jo crec que els endarrereix i per a la sobirania alimentària és perjudicial perquè ja no són capaços de mantenir les seues llavors collita a collita, sinó que cada any han de tornar-les a comprar i han de fer una despesa que al final tot passa una mica com per el neoliberalisme, el capitalisme i per aquest sector. Suposo que... Moltes gràcies, Míriam. L'Àngel està fent una... És de Perú, ell, que està fent la tesi a la Universitat Autònoma de Barcelona. Potser m'escriu, em diu, oi, que no he entendit perquè el català encara... T'ho dic perquè potser li passo el teu correu i que si té qualsevol dubte, Àngel, te pasamos su correo i acabeu de parlar d'això. Molt bé. I ara tenim una altra pregunta del president de la Societat Catalana de Geografia, que és el Rafael Jiménez, que diu, us felicita, diu, felicitats per aquests treballs tan interessants, reitero l'oferiment per publicar-ne algun article en català a la revista Treballs. Eh? I fa una pregunta, diu, què us aporta la geografia que us hagi fet moure cap a aquesta disciplina per fer la tesi doctoral? O mantenir-la, en el cas de la Míriam, no? Però què us ha aportat, Glòria, Albert, el fet doncs, d'aquestes disciplines, de polítiques i de treball social, de dir, ostres, la geografia, aquesta disciplina em pot aportar, doncs, això, estudiar aquest tema des d'aquest enfocament. I la Míriam també pot respondre, eh? Glòria, vols començar tu? Sí, mateixa. Bueno, la veritat és que tal com he estat comentant el procés de la meva tesi, a banda de geografia també n'hi ha dret, també n'hi ha ciència política, també n'hi ha treball social, n'hi ha sociologia. No sóc cap d'aquestes disciplines, només la de treball social, però sí que és de veres que totes s'enriqueixen molt. Tinc la sort d'haver pogut triar el meu tema de recerca, no sé si els companys també, i la veritat és que és una sort també. El poder triar quina recerca vols fer i crec que és un avantatge molt gran que ofereix en aquest cas les nostres investigacions, veig que Miriam diu que sí. En el cas de la geografia, per a mi, m'ha portat tot un coneixement que jo desconeixia. Jo en treball social mai he estudiat geografia i ara em sembla indispensable, tant des del punt de vista de serveis socials com des del punt de vista bàsic del que és el treball social. El representar a nivell cartogràfic com estan les necessitats, on estan els barris, tant si mires de nord a sud com d'est a oest, i poder representar tot el que s'és estudiant en un mapa o com fer més enllà temes de geografia humana, etc., per a mi és que ha sigut indispensable. Pot ser també perquè dos dels meus directors també són geògrafs i també han aportat, doncs, i ser enriquiment per a la meua tesi. O sigui, que per a mi ha sigut indispensable, sobretot per a d'això. També, per altra banda, el tema de poder optar per el punt de partida, per a mi un dels criteris era que els representara en un mapa. Si jo no sabia a on estaven aquests barris, per molt que tu me digues el barri del Besòs, si tu no m'ho representes en un mapa, jo després no puc veure, per exemple, en Google Maps, quins tipus de recursos n'hi ha en un carrer, en altre, etc. Primer necessite aquesta delimitació territorial o aquesta representació institucional en un mapa de que aquest barri existís com a vulnerable. Per tant, per això dic que des del principi fins al final la geografia ha sigut indispensable en la meva tesi. O sigui que, sens dubte, tornaria a fer-lo. Molt bé. En geografia. Moltes gràcies, Glòria. Albert, vols... Vols respondre? Sí, és una bona pregunta. Jo diria que per mi, jo diria que sense saber-ho, sempre m'ha interessat molt la geografia, la mirada geogràfica de la realitat, però per alguna raó sempre m'havia resistit una mica a estudiar geografia de manera com a disciplina. No? I ara el fet d'estar en un departament de geografia per mi ha sigut una mica com
una certa realització d'una mena d'identitat que tenia amagada, de que realment és la disciplina amb la que m'identifico més, tot i haver passat per altres disciplines, no? I més concretament, a mi que m'interessa molt la política en el sentit més ampli, és a dir, no només no tant el joc electoral de partit, sinó més la política, són temes de governança, de política pública i tal. Per mi la geografia, o sigui, aporta una mirada molt geogràfica a la política que trobava molt a faltar d'on venia, és a dir, en ciències polítiques o en relacions internacionals. És a dir, com la política també va molt d'organitzar l'espai, bàsicament, no? Que passa en llocs concrets del qual es tracta de transformar. No? I que a vegades afecta el procés polític. No? És a dir, que la política no passa en llocs abstractes, sinó que passa en llocs i en territoris concrets amb una sèrie de característiques. No? Però aquesta mirada geogràfica a la política en sentit ampli és el que he trobat molt a faltar i és el que he trobat en el Departament de Geografia. Sí. Molt bé. Míriam, no sé si vols tu respondre de per què t'has mantingut amb la geografia, si vols, eh? Sí, sí. Bueno, jo vaig començar el grau de geografia perquè realment estava molt interessada. A mi m'agradava molt els temes de medi ambient, però també m'interessava molt la part humana. I aleshores el que vaig veure és que la geografia com a disciplina era el que a mi m'aportava com un coneixement complet. I realment al fer la carrera, quan vaig acabar, me'n vaig adonar que sabia de moltes disciplines que molt... I, de fet, després he tingut companys al màster que venien d'altres carreres i que tots... I jo, com a l'estudiar geografia, tenia com un poc una mica, un poquet de cada carrera. I el que més m'ha agradat ha sigut que després tens una visió molt completa de cada territori i que pots conèixer el territori des de molts punts de vista. I per a mi, i amb la meva tesi, que és de sobirania alimentària, que dius, ostres, què té a veure amb la geografia? Doncs pues molt. O sigui, sobretot, per exemple, aquí a Exeter hi ha un grup de recerca que és de Food Geographies. Aleshores, està molt interrelacionada amb molts temes i a mi el que, la veritat, el que m'aporta és això, el conèixer un territori des de molts punts de vista i poder adentrar-me en el que jo penso que m'interessa més. Molt bé, moltes gràcies. Mira, hi ha una altra pregunta de la Mara Esteve. Diu, bona tarda, moltes gràcies per totes les presentacions, molt interessants. Té una pregunta per la Glòria. Per què vas decidir anar a conèixer el cas danès en particular? Molt bé. Bueno, un dels objectius de la tesi era analitzar experiències exitoses a nivell internacional. El que primer vaig fer és fer una recerca del que seria la teoria del model anglès, el francès, de la política de la ville i el que seria els models nòrdics. Justet vaig trobar en Dinamarca que tenen una estratègia que li diuen les societats paral·leles. No n'hi ha en Dinamarca guetos per al 2030. Ixe és el títol de l'estratègia. Em va sonar molt cridaner, primer, que l'esmentaren societats paral·leles. Després, que en el mateix títol estiguera la paraula gueto, no barri, o espai vulnerable, o etcètera, no? I d'altra, que se fixen que per al 2030 no n'hi hauran aquest tipus de contextos. També és cridaner que siguin Dinamarca, per exemple, totes aquestes polítiques només estiguen en danès, ni tan sols en anglès. Per tant, jo el que vaig fer és traduir totes aquestes polítiques que jo vaig trobar de Dinamarca a l'anglès. Quan vaig fer la traducció, em semblava molt cridaner certes mesures que estableixen per a que en 2030 no hi hagi aquest tipus d'entorns a Dinamarca. Com, per exemple, tirar a terra tots els edificis que n'hi ha en aquests barris i expulsar a la gent que està allí vivint cap a altres llocs. Des d'un punt de vista més occidental, anem a dir, sembla un poc cridaner per la cara que està posant Anna i la que està posant també Míriam, com que això què és, no? I què passa amb la gent que està vivint ahí? Doncs, bueno, ixe va ser primer un criteri perquè, en principi, totes tenim en ment que el model nòrdic, l'estat del benestar nòrdic, sempre ha sigut com un mirall al que sempre poder anar de com un model a seguir per totes les polítiques socials que tenen i per la resta de com està instaurat, no? Aleshores, em cridava molt l'atenció de si aquesta traducció estava correctament feta, que aquesta mesura sigui així. Per tant, el que vaig fer és sol·licitar una estada allà i vaig adonar-me que, efectivament, Dinamarca té la política de barris més radicals de tota Europa. Perquè el que fa és, jo com a administració pública, com a govern, imagineu que, per exemple, ells, Pedro Sánchez,
en el discurs cada any, en setembre, dient quins són els guetos cada any d'Espanya, de tot l'Estat. Pues això passa en Dinamarca. El primer ministre, ara la primera ministra, el que fa és, cada, a principis de desembre, fa el llistat de quins són els guetos en Dinamarca. És a dir, identifica i els punts rojos que n'hi ha al llarg del país per a poder establir aquest tipus de mesures. Fixen, per exemple, mesures com limitar al 30% que les escoletes per a xiquets només hi hagi població que provinga de prestacions socials, que no tinguin recursos, que siguin, que per exemple, pues això, que siguin en un perfil més de nivells baixos d'educació, baixa empleabilitat, etc. En el tema de l'habitatge, per exemple, li donen una opció per a poder anar-se'n a un altre lloc de la ciutat i si no la volen, ells tenen que agarrar les seues coses i anar-se'n, perquè van a tirar aquests edificis. Clar, des del punt de vista urbà, està clar que acaben en els guetos, com ells diuen. Però des del punt de vista social i de les persones, com s'està resolent aquest fenomen? Pues no de la millor manera possible, entenc. Aleshores, he descobert un món en aquesta experiència. La veritat és que les estades, imagine que els meus companys també, t'obrin molt els ulls en relació a la temàtica que estigues estudiant. O sigui, que està, jo crec que és molt adient si, per exemple, mare està estudiant o el que siga, que puga enfocar també la seva estada internacional al que seria un context on puga aprendre moltíssim. Perquè al llarg de tota la tesi doctoral s'aprèn moltíssim. Molt bé, moltes gràcies. No ho sé, no conec a la Mar. No sé si Mar ens vols dir si ets doctoranda o no. Glòria, jo us ho volia preguntar als tres. Quina rebuda heu tingut? Clar, potser no seria tant el cas de l'Albert perquè ja està en una universitat estrangera, però la Míriam o la Glòria, o pots respondre també, Albert, si quan heu explicat la vostra tesi, quina lectura es fa des dels països on heu estat fent l'estada, no? Us han ajudat, us han qüestionat, no han entès alguna cosa? No sé, dic alguna cosa... Penseu amb alguna qüestió d'aquestes? En el teu cas, potser, Glòria, ho acabes de comentar, no? Però potser alguna altra cosa, no sé, que us hagin fet redreçar o qüestionar o sobtat algun tema del vostre o... No ho sé... Míriam, tu vols... Sí, no, bueno, jo en el meu cas la veritat que els ha semblat com temes molt, molt interessants i de fet han respost molt bé i tenim organitzades algunes sessions per a explicar-los més, però jo sí que m'he adonat de que, per exemple, són entorns diferents, o sigui, aquí a Exeter tenen una realitat diferent a la de Barcelona, que Barcelona és una ciutat molt més gran, amb unes necessitats diferents, i aleshores entendre pot ser, situar-se en aquest context els costa una mica més, però sí que la veritat que estan oberts a propostes i els encanta, almenys aquí ha sigut molt gratificant la rebuda. Molt bé. Albert, Glòria, si voleu, si teniu alguna cosa Albert, més a afegir. Si vol. Sí, jo... Pel que fa, quan explicava el cas que estava estudiant o que volia estudiar això al principi, mai vaig tenir cap, no em van posar cap obstacle, perquè en general, en geografia urbana, la meva sensació és quan dius geografia urbana i Barcelona, doncs tothom una mica se veuen els ulls com si fos un cas que per si sol ja fos interessant, però bueno, també s'ha de justificar. No? Però sí que preguntàvem per què, que es concreta la cooperació regional i per què era interessant, no? I a part de qüestions més pràctiques, que és que, òbviament, és un tema d'idioma, que si jo volia fer una cosa de discurs, doncs has d'entendre l'idioma que estàs analitzant. Aquest cas també és interessant perquè és dels casos més avançats de cooperació regional entre ciutats que he trobat. Llavors, per tant, és un ja més material també per investigar, perquè està molt avançat per veure una mica les fortaleses, però també les mancances d'aquest tipus de projectes, no? Les llums i ombres. No? Que en casos menys avançats, on s'ha quedat un mica amb una idea o en un projecte molt incipient, doncs hi ha menys material per investigar. I el fet que vagi a Barcelona fos en aquell moment tan ambiciós en aquest sentit i intentessin anar tan lluny, permet veure tot en curs això, com deia, les fortaleses i les mancances del projecte. Molt bé.
En el meu cas, no ha sigut obstacle així, però sí que és de veres que els ha cridat l'atenció que des de la universitat se faça una recerca que s'oriente a proposar una política d'intervenció per a fer front als barris vulnerables, no? A la vulnerabilitat urbana. I això ha sigut una opció més personal. Jo penso que les investigacions sempre tenen que servir d'alguna cosa, és a dir, tenen que tindre un caràcter aplicat en la societat i que puga revertir també en una millora d'allò que estem investigant. Ha sigut més a proposta personal, però això també els ha cridat l'atenció. I dic, bueno, ja que fem recerca, almenys que puga servir per a proposar també actuacions que puguen revertir en una millora en els nostres contextos d'estudi. Això és el que els va cridar l'atenció. Molt bé, molt bé, molt bé. No sé si hi ha alguna altra... Ah, mira, la Mar ens diu que sí, que és doctorant. Ah, que bé! És l'Oriol Nelo, que ha fet el llibre aquest, L'Efecto Barrio, no sé si el coneixes. Sí. Sí, eh? I també investiu sobre polítiques de millora de barris, però he decidit anar a conèixer el cas francès perquè em sembla més comparable amb el Pla de Barris de Barcelona. Molt bé, doncs sí, us podeu posar en contacte si us voleu conèixer la sí, totalment. Amb la Glòria. Mm-hmm. Molt bé. Hi ha alguna altra pregunta? Algú del públic? Veig molts doctorants, molts doctorants de l'Autònoma, perquè hem fet molt bona difusió. Animo a d'altres professors que ens estiguin escoltant que en facin més a les seves universitats. I a vosaltres us animo també a que us feu sòcies o soci de la Societat Catalana de Geografia per poder rebre doncs, la revista bueno, i totes les activitats que fem, la difusió de tot el que fem. Mira, diu a la Mar... no, tu ho dius, Glòria? Podries donar-me sí. El teu correu? M'interessa molt el teu tema de recerca. Si no el vols posar aquí, Mar, jo us poso un contacte, vosaltres dues, com vulguis. Molt bé, doncs, entre vosaltres voleu fer-vos alguna pregunta? Ara són les 8, portem una hora i mitja. La veritat és que ha sigut molt interessant. Bueno, felicitar l'Albert que ja l'ha llegit i a vosaltres doncs animeu-vos a que continueu treballant també i que estigueu ben contentes la Míriam a la seva estada de recerca, la Glòria continuant treballant i si voleu ho podem deixar aquí si no teniu cap altra, si no hi ha cap pregunta o vosaltres voleu afegir alguna cosa. Jo tenia una pregunta, si... Sí, i tant. Per la Míriam, que és un tema que també m'interessa molt. Inicialment la meva idea era més també a estudiar sobre com s'alimenta una ciutat, però a nivell més regional, és a dir, d'on treuen els aliments, no? Que alimenten les... Però al final, bueno, com veieu, ha evolucionat molt la tesi. Et volia preguntar, tot i que encara estiguis, tinc una fase que potser és una mica d'hora, si tens alguna conclusió sobre les diferències entre els casos que estudies, si has pogut veure ja si diferències a nivell de com responen les institucions d'aquests moviments, o diferències a nivell d'estratègies dels diferents moviments, això. Aquesta perspectiva comparada, no sé si tens alguna conclusió preliminar. Encara, com encara és molt incipient, encara no he avançat a tant, però jo penso que sí, que hi ha, sobretot els barris, també et dic que estan molt a prop uns de l'altre, però ja tenen característiques molt diferents. I sí que és veritat que en molts d'ells, o sigui, els col·lectius han sorgit perquè estan en contra de planificacions urbanístiques, sobretot, que han vingut donades per l'administració. I clar, aleshores, tot allò potser sí que hi ha com una mica de conflicte d'interessos, potser allà. A mi em sembla molt interessant el que també volies fer d'inici. La veritat que també m'he posat en contacte amb diversos col·lectius i he assistit com a xerrades i tal. I, bueno, i també, o sigui, també és un tema molt dens i molt interessant també per analitzar, perquè alimentar una gran ciutat amb una regió metropolitana i veure com les diferències entre ciutats també és molt dens. Sí. Molt bé. Doncs, si us sembla, ho podem deixar aquí. No sé si hi ha alguna altra pregunta. No? Molt bé, doncs, moltes gràcies.
La veritat és que ha sigut molt interessant. Ja us he dit que potser hi ha poqueta gent, però que després us poden escoltar. Segurament que hi haurà molta gent que després escoltarà les vostres presentacions i inspirareu segurament d'altres doctorands i doctorandes. Doncs res més. Moltes gràcies.